seva salut no li permet participar físicament en aquestes lluites per la llibertat. Però en Salvador té una arma molt potent, que és la poesia, i la sap fer servir com ningú. Els fets de l'infame judici i la maligna sentència el van indignar molt. S'hi va posar i va fer un poema. Me'l va enviar i em va demanar de llegir-lo avui a la concentració dels avis davant l'Ajuntament. El poema el titula Sentència i diu així: el cel plora queixós damunt la presó, odola el vent irós sacsant els barrots, inflama condemna eixint dels pebrots, cruel sentència per sedició. Delirant contalla del jutge instructor, cròniques versàries en la vista oral, calòrnies i oblits amb giny teatral, veredicte final, color de dolor. Joves vides malveses com escarment, suprema duresa amb persones de pau, eixorc intent d'aturar un moviment. Designi reial que vol reblar el clau, potent conspira que encén el sentiment. D'un poble que ja no vol més vist i plau. Salvador Riera.